Ahir dimarts 27 de febrer va traspassar Llorenç Baró Comelles, conegut activista cultural de la Pobla de Lillet, a l'edat de 69 anys. Baró havia estat un dels grans impulsors del pessebre vivent de la Pobla de Lillet, representació que es va fer per últim cop al desembre de l'any 2021. Ell mateix explicava als micròfons de Televisió del Berguedà que s'havia decidit deixar de fer-lo, aprofitant el 25è aniversari per manca de relleu i esgotament de la majoria d'actors i actrius. Ja fa temps que nosaltres ens hem fet grans i les forces cada vegada van afluixant una mica i hem arribat a un punt que ja fer l'estructura del pessebre de cada any ens era pràcticament impossible. Ja, aquest any ja l'últim any va costar molt. Ens falta relleu, gent que vulgui agafar la feinada que hi ha muntar un pessebre vivent, no? que és una feinada molt, molt bèstia. I llavors vam dir, com a comiat també sabia molt greu de dir: bueno, adiós muy buenas, l'any 19, l'any passat amb la pandèmia no es va fer res i tot va quedar buit. I vam dir, pues cony, no és maneres d'acabar, i vam dir, coi, si fem un naixement al Pont Vell. I com que ja ens coneixem, amb un naixement no en tenim prou. Vam tindre que anar posant altres quadrets per omplir el Pont Vell, no? I a la gent, pues, hosti, la gent ha assistit molt bé. Nosaltres estem quedant parats de la quantitat de gent que ha passat a veure-ho, no sé. La representació del pessebre vivent reunia cada any més d'un centenar d'actors i actrius de la Pobla i mobilitzava pràcticament a tota la població. Havia estat durant 25 anys un atractiu de les festes de Nadal a l'Alt Berguedà. Baró, a més, era un gran amant del teatre amateur. Havia presidit l'entitat Agrupació Teatral Amics del Romea de la Pobla de Lillet i, entre d'altres iniciatives, havia contribuït a recuperar la representació dels Pastorets de la Pobla. Però molts lilletencs i lilletenques el recordaran per haver impulsat les sardanes a la Pobla. Havia fet cursets i era responsable de guiar el ball i comptar les puntades. La família i els amics l'han acomiadat avui en una emotiva cerimònia fúnebre a l'església parroquial de la Pobla de Lillet.